I ara ens fixem en una iniciativa que barreja tecnologia, educació i també solidaritat. Ens arriba des de Vilafranca del Penedès, on una ONG es dedica a enviar a tot el món ordinadors i tauletes que aquí ja no volem. I per fer-ho té la col·laboració d'estudiants de secundària. L'espai cultural de l'escorxador és la primera baula de la cadena de la xarxa social Labdoo. Aquí es recullen portàtils i tauletes que han quedat en desús per fer-los arribar a escoles de tot el món que els utilitzaran amb finalitats educatives. Aquest ordinador ha deixat de ser útil ara a casa meva perquè ha quedat obsolet i en lloc de portar-lo a la deixalleria és portar-lo aquí a Labdoo perquè tingui una segona vida útil amb gent que sí que em farà un servei amb el que s'hi carrega. El primer que fan és etiquetar-los. Així el donant sap periòdicament amb les fotos que rep on és l'ordinador i l'ús que se li dona. Només uns pocs tenim accés a l'educació com un dret i el que pretenem és, a través de la difusió de l'educació, a través dels ordinadors, fer que qualsevol nen del món pugui tenir accés a l'educació com un dret universal. Els ordinadors els esborren la informació privada. A Vilafranca això ho fan estudiants de secundària, com els de l'Escola Badruna. Després hi incorporen aplicacions educatives per a totes les edats, llibres i enciclopèdies en idiomes diferents. Més de 200.000 estudiants de més de 800 escoles del món ja s'han beneficiat d'aquesta iniciativa. Estem orgullosos de poder ajudar-los. Participar, sí, és molt gratificant. D'un simple ordinador que ningú l'està fent un profit, nosaltres els donem i ells és que ho valoren d'una manera. Sí. L'última baula de la cadena Labdoo són els voluntaris que, aprofitant que viatgen a l'estranger, s'encarreguen de fer arribar els portàtils als seus destinataris. Així, a cost zero, ja han entregat més de 6.000 portàtils educatius en 117 països.